estic a punt de filetejar aquestes truites, que és un peix molt nutritiu, és baratet, és molt fi. Però això, que sigui baratet, no vol dir que no valgui massa cosa, no? Sinó tot el contrari, perquè avui, a més, el faré cruixent, perquè em faré un pastís gratinat. Estic traient la pell, veieu, de la truita, perquè tot i que li he tret les escates, perquè si no una vegada vas filetejant, si no l'escates primer, vas passant escata per tot arreu i al final, saps, acaba sent... Bé, però la pell és molt dura, per tant l'hem de treure i després ho posarem aquí dins. Que aquí dins hi ha aigua i sal, és un bany de sal d'aquells de 50 grams per litre. Pell fora i posem tot el filet aquí. Ho portaré a la nevera i en 20 minuts ja en tenim prou. Ja ens ha fet tot l'efecte. Anem a gratinar-lo, però necessitarem aigua i patates. Necessitem bullir-les. Aquí tinc la patata, que l'he netejat perquè deixarem la pell. Si traiem la pell, se'ns quedaria, saps, tot el xipi-xapi. D'aquesta manera el que fem és fer que la patata es cogui, però ens quedi una bona textura a dins. Si no, se'n remullaria, queda com remullat, com una esponja molla. I no ho volem, això. Patata... Ara veuré si he posat prou aigua o no. Depèn de la mida de la patata, però si no l'he de posar una mica més. L'haurem de coure més o menys. Pols de sal. I que comenci a bullir. Depèn d'això que en diem de la mida, però sempre, per veure si es cuit o no, només punxant i veiem. I si ja punxem i ja està, doncs ja està. I aquí tinc les cebes, que les tinc pelades i remullades també, perquè no ens piquin els ulls. D'aquesta manera sabem que no plorem tant. Segur que una mica plorarem, però no plorarem tant. Ara veig que no m'he fet gaire espai que envio, perquè si no, no podré enrossir, perquè necessito molta cassola. Oli, no en posarem massa, posarem, però no massa, no com sempre, allò que dic, molt oli, després si cal ja el traiem i després no sé què, perquè tot això n'hi ha una mica diferent. Poso la ceba. Ja la tenim enrossida. Normalment, ara què faria? Hi tiraria el vi ranci, allò, per aixecar. Doncs avui no. Com que, diguéssim que la truita és tan fina, no té aquell caràcter que tindria, per exemple, una sardina, el barat o fins i tot una escòrpora, hi tirarem aigua. No necessitem aquesta acidesa ni els matisos que ens hi dona el vi ranci. Engego ben fort ara el foc, perquè l'hem hagut de coure, com que no hi hem posat tant oli, més a poc. Hi poso l'aigua, bàsicament també ens fa el mateix, també ens acabarà ajudant a fer aquesta mena de salsa que ara hi farem, com aquest sofregit sucós, per entendre'ns. I a més hi afegiré 50 grams de pasta de tomàquet, allò per anar per feina. No ratllem tomàquets, no escaldem, tallem cocció, fer el tomàquet a quadradets, tot allò ens ho... Diguéssim que avui ens ho petem, anem per feina. Remeno, la cocció és molt ràpida, ja veureu que de seguida el tomàquet es posa taronja. I necessitem que una mica es vagi evaporant aquesta aigua que teníem. Que va fent així, és ràpid, com que la cassola és ampla, la gràcia de fer un cassoles amples és que vas més de pressa, tens més superfície i no trigues tant. I a la que veiem que partem i ens queda obert, que ens costa que ens tanqui, ja ho tindríem. Ja puc abaixar el foc i ara el deixo al mínim per no perdre cocció aquí. I parlant de cocció, us vull ensenyar això d'aquí, que va fent el blup, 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 blup. Jo diria que aquesta patata ja ha d'estar. Ja el punxo, uf, i cau. Ja la tenim cuita. Per tant, també aturo el foc i me'n vaig a buscar el peix.
també l'hem tingut com si s'estigués cuinant, amb aquest bany de sal. Així és. Ens ho deixarà molt més melós, molt més tendre. Però ara, clar, el tenim molt més moll. Per tant, primer l'hem d'aixugar. Si us parlo de truita, què us ve al cap? Uns ous, fer allò amb patates, batre... O us ve al cap un peix, farcir-lo amb cansalada? Doncs sí, avui vinc a parlar del peix. Mireu, aquí tenim la truita. Té aquesta forma així com de torpede. És allò que en diuen hidrodinàmica. Hidrodinàmica és aerodinàmica, però l'aigua. És una cosa que he après avui, no us penseu que... Bé, de fet, és un peix que està superestès per tot el món perquè és molt resistent, s'adapta a qualsevol medi, pràcticament. I fins i tot s'ha adaptat molt bé a les piscifactories. Aquesta d'aquí seria una truita irisada o americana. Creixen molt bé allà, s'hi han adaptat la mar de bé i ens alimenten. L'important a l'hora de comprar-la és que ens faci aquest moquet, que sigui aquest punt de fiscós, que tingui aquests ulls així de brillants i que les ganyes tinguin un bon color. Ha de ser ferma i no ens pot quedar pansidota. Llavors serà el màxim de fresca possible, com aquesta d'aquí. No és un peix que sigui allò molt... No és una sardina que té tant gust. Per això s'acostumen a fer doncs, farcides o amb salses, però és molt i molt nutritiva. I ara que ja el tinc ben eixut, vaig escampant el peix per aquí. Anem esqueixant, s'acabi de coure, així. Ens interessa esqueixar-ho aquí dins i que es vagi coent aquí dins, que després ens quedi el màxim de ben barrejat possible. Vull ensenyar com queda. Meravellós, eh? Tot ben incorporat. I ara una mica ens interessa perfumar-ho. Mira, parlant de fum, estic aquí. Anava a dir, en comptes d'Irlanda, sembla que estigui a Londres, perquè és que, de fet, tota aquesta recepta està inspirada en el shepherd pie, que és aquell pastís típic que fan els irlandesos, que és de xai. Que diguéssim que el xai és una mica diferent a la truita. Però vaja, té molta personalitat. Part de la personalitat que li posarem és precisament l'alfàbrega. Vinga, cap dins. Ja comença a posar totes les aromes. Bé, i ara, fora del foc, sobretot per l'escalfor, per mirar de no desfer-lo massa, posarem un company de viatge de la truita. No del shepherd pie, però sí de la truita, que és el pernil. Posarem pernil ibèric. Diguéssim que això l'acaba... Necessita una empenteta, perquè és tan fina... Així, que necessita aquesta mica d'empenta. Llavors fem una cosa molt catalana, el mar i muntanya. Remeno. I ara, amb l'escalfor residual, el que ens va passant és que el pernil va deixant anar el seu greix. Per això era interessant no afegir molt oli, com he dit, ni calia per aixecar sucres ni de més. Ho barregem, ho deixem en un cantó, i si ho deixem en un cantó el que ens passarà és que tot el greix sobrant va quedant cap a una banda. Així. I després, quan el recollim, ens quedarà més sec. No cal que després el posem en un colador ni res de tot això. Però la barreja ens ha de quedar així, eh? I aquí tinc la patata, l'he deixat atemperar una mica per no cremar-me. Anirem a pelar-la i una vegada estigui així, ben pelada, doncs ho aixafarem. Bé, tot és dins. Ara se'm va quedant tot aquí dins, veus? Tota la pilota aquí. Però ja em va bé, perquè així hi podem desfer la mantega fumada. Anem a fer aquesta mena de puré, posarem 100 grams. Poso dins i que es desfaci. Aixafo i que s'integri. Cada vegada ens anirà quedant més elàstic, però sobretot el que ens fa la mantega és que després ens pugui fer aquell cruixent, pols de sal, pebre blanc,
ens quedarà molt més cruixent pel propi greix, o sigui, ajudarà que ens faci el crostillant. I anem a perfumar amb una mica de nou moscada. Una mica, dic, perquè si ens passem, t'esguerra el plat. És a dir, que ens perfumi està bé, però, si no, malament. Fes-ho així. I ara hi afegiré la nata. Nata del 35%. Ens ajudarà a liquar-ho tot això una mica. Podríem fer-ho fins i tot amb un brou. Però bé, la nata, a més, ens hi afegeix aquesta mica més de greix. Ens ho deixa, ens ho amoroseix molt més. I ajudarà a que ho puguem acabar de pastar bé i després de ficar a dins de la mànega per fer-ho maco. Avui farem un treball, allò. Sí. D'anar-ho treballant, s'ha incorporat bé tota la mantega. Ja ho puc passar a la mànega pastissera. Posarem una capa de patata primer baix. Això he dit que ho volia fer maco. M'hi puc estar la vida aquí, és a dir, que no ho digueu a ningú. I tot allò que dèiem que faríem bonic, ara direm, mira, direm que ho fem orgànic. I ens estalviem feina, tampoc, saps? Una bona pala. I avall. La meitat primer. I ara aquí, m'agradaria que veiéssiu allò que us deia, que se'n separava tot l'oli. Com veieu, tot l'oli ha anat quedant-se fora. No ha calgut ni colar-lo ni res, simplement aquesta mena de decantació que fa d'anar-lo apretant amunt i deixar-lo amunt va fent que vagi marxant tot l'oli. Ja em distrec. Ara sí. Ja ho farcim. Acabem el pastís. L'últim, ja ho tinc, això fora. I ara aquí, doncs, exactament el mateix. Posaré aquí al mig. Veus? Així sí que va ràpida la mànega. I l'escamparé. És que se'm va fent. La veritat, m'ha fet mandrot, ara està aquí, saps? Un i un, i he pensat, home, però jo tinc com una mena d'espàtula per aquí dins, que té com aquesta, veieu? I jugaré així. Així de qualsevol manera. Després tot això també s'acaba recol·locant a la que torna a agafar temperatura la patata i la mantega. I ara el que hi farem és ratllar-hi el formatge pel damunt. El formatge que hi poso és el parmesà, que ja també té, saps, té caràcter, i a més és salat. Això ens ajudarà que ens faci més aquest punt de cruixent, que quedi més o menys a tot arreu, i ens ho reforçarà una mica de sabor. Vinga, i ho posarem en aquesta temperatura, 220 graus, durant 30 minuts. I ara l'acidesa i aquest punt de sal que hi acabarem posant serà puntual. I ho faré amb les tàperes. Oh, com han quedat, eh? L'he deixat a temperar una mica, perquè si no ens cremaríem molt. Ara. Però la gràcia és precisament això, que ens trobem una tàpera per aquí, una per allà. Si les haguéssim posat a dins, ens haguéssim cuit massa, haguéssim deixat anar massa salabró i no queda molt bo. Tallarem el ganivet petit. El que ens fa, mira com es talla perfecte, el que ens fa després el formatge també és com una pel·lícula. Oh, meravellós. I ens ajuda que ens quedi el màxim de dret possible. Aviam si ho aconsegueixo. Així. Pastís aquí. I a tastar-lo. Això, el més meravellós d'aquest pastís és que el pots deixar fred, te l'escalfes o te'l pots menjar fred i sempre és com aquell llamp de truita de patates que pots anar tallant trossos i vas fent, doncs amb aquest igual.
Així, pernilet, herbetes, que hi hagi una mica de tot. Brutal.